Molt bon dia. En primer lloc, moltíssimes gràcies a la Fundació Claret i al seu president, el pare Màxim Muñoz, per tenir potser la gosadia i la confiança d'invitar-me avui per parlar d'aquest tema que, com bé ell ha dit, m'apassiona, que és la Unió Europea, i un segon tema que també m'apassiona, jo crec que l'ordre podria ser també a la inversa, que és el tema del cristianisme, com a laic, com a professional laic, doncs que intenta qüestionar-se i que intenta ser interpel·lat per moltes coses. Moltes gràcies també a Cristianisme i Justícia i al seu director, Llorenç Puig, per donar-me la possibilitat, juntament amb un bon amic i company, que és en Lluís Sols, d'escriure aquest quadern, i que per fer-ne publicitat sempre puc dir que el trobareu a les millors llibreries del país, entre elles aquesta, i que el podeu comprar i ens ajudareu a la causa, però que també us el podeu despenjar gratuïtament per internet. Per tant, doncs, benvinguts si així ho feu. Jo en la xerrada d'avui no em centraré en el quadernet. El quadern té un to també incisiu, crític amb la situació actual, perquè pensem que hi ha moltes coses que s'haurien de millorar i potser posem una mica el dit a la nafra d'algunes de les qüestions que caldria millorar. Però avui me centro més en les arrels cristianes, no ja d'Europa, perquè si no hauríem de parlar moltes hores, hauríem de parlar de 21 segles, però sobretot de les arrels cristianes d'aquest invent original que és la Unió Europea. I com que aquestes arrels són molt profundes i molt extenses, no podré parlar de totes, m'hauré de centrar només en alguns temes. I em centraré especialment en el testimoni dels laics que varen fundar les comunitats europees ara fa gairebé 62-63 anys. Però abans de fer-ho, sí que faré un petit repàs de com s'arriba a aquesta Unió Europea a través dels segles, faré un repàs breu, abans comentava que intentaré ventilar en pocs minuts 20 segles, per després centrar-me en 50 anys, i al final intentaré donar-vos, compartir amb vosaltres el meu punt de vista, la meva modesta opinió del que potser hauríem de fer com a cristians, o del que som cridats a fer com a cristians en aquesta Unió Europea, que enguany celebrarà unes noves eleccions al Parlament. Com que les arrels són molt profundes i molt extenses, permeteu-me que comenci amb el que en anglès es diu un flashback, o dos flashbacks, és a dir, dos records personals. Intentaré no llegir, potser perdré rigor expositiu, però tant de bo guanyi una mica més de proximitat i de més vivesa en el diàleg. Doncs començo amb dos flashbacks, dos records personals. El primer és de setembre de 1989. Us heu d'imaginar un campus britànic, com el que surten a les pel·lícules, una universitat petita del país de Gal·les, verda, perquè hi plou molt, i una conversa amb un amic alemany. I aquesta conversa, al setembre del 89, va ser, per part meva, escolta, explica'm això de que hi hagin dues Alemanyes. Tu vens de la República Federal d'Alemanya, tu vens de l'oest, però explica'm això de que hi hagi una Alemanya, un altre país, a Orient, a l'est. I aquest amic m'ho va començar a explicar. I em va dir, diu, la Constitució de la República Federal Alemanya, de l'Alemanya de l'oest, la capital llavors estava a Bonn, preveu que un dia els dos països s'han d'unir. Jo vaig dir, molt bé. I penses que això és possible? I ell em va contestar, home, ho diu la Constitució, però vés a saber si ho veuré jo algun dia. Això era el setembre de 1989, era gairebé inversemblant que
menys de 3 mesos després, el mur de Berlín cauria i uns mesos més tard les dues Alemanyes s'unificarien. Aquest és el primer flashback. El segon flashback no és en un campus verd, sinó és en un poble que es diu Boisfort, que està a les afores de Brussel·les. 4 anys més tard, al gener de l'any 93, m'invita una família belga a sopar. Jo aleshores estava a la Comissió Europea i en el sopar hi havia una senyora nord-americana, hi havia un vell funcionari de la Comissió Europea francès i un servidor. I a tall de confidència, el vell funcionari francès, que portava gairebé 30 anys treballant a la Comissió Europea, comentant l'actualitat del moment, l'any 92 és l'any del Tractat de Maastricht, l'any 93 doncs, és l'any en què entra en vigor aquest Tractat de Maastricht, que és el tractat potser més important de la Unió Europea després dels tractats fundacionals de Roma, l'any 58. Doncs a tall de confidència ens diu: en el que està passant ara a Europa hi ha hagut una persona que ha tingut un pes decisiu. Dic, ah sí? I què? Pensava que em diria algun polític. Diu, no, és el papa Joan Pau II. No parlàvem de religió, parlava amb un funcionari, per tant no parlava amb una persona vinculada a l'Església. Jo li vaig dir, per què? I diu, home, el mur de Berlín ha caigut, el Sant Pare doncs, té poc poder, la Guàrdia Suïssa no és un exèrcit poderós que pugui enderrocar règims, però sí que té molta influència. I probablement tot el que ha passat al costat oriental del mur de Berlín, la seva autoritas, que no la seva potestas, és a dir, la seva influència, ha pogut tenir quelcom a veure. Bé, deixo els historiadors, jo no sóc historiador, però deixo els historiadors que investiguin quina ha sigut la influència de Joan Pau II en l'enfonsament del bloc comunista. Però sí que això em va fer pensar. I em va fer pensar de cares una mica el que us explicaré a continuació. L'Església ha tingut una influència molt notable en la construcció del cristianisme al llarg de 21 segles, però també l'ha tingut i l'està tenint actualment a la construcció d'aquest organisme tan original i tan peculiar que és la Unió Europea. Ara bé, com ha assenyalat abans el pare Muñoz, és una influència que no té res a veure amb el poder de la creu que anava associat al poder de l'espasa de l'edat mitjana. És una influència més per l'autoritat moral, per l'exemple, i tant de bo que pugui seguir així durant molt de temps. Jo no us parlaré de la influència de l'Església institució, no us parlaré de la influència de la jerarquia, per dir-ho en paraules més planeres, en la Unió Europea. Us parlaré sobretot de la influència de laics que han passat a la història pel seu compromís polític i que han passat a la història pel que varen fer. I que després un gratant en aquestes biografies, que moltes vegades no és evident ni aparent, descobreix, curiosament o no tan curiosament, que són cristians o que han sigut cristians compromesos i molt ferms. Us he dit que us faria 5 cèntims sobre els 21 segles que porten a la Unió Europea. Fem-ho d'una manera senzilla. I ja que en Llorenç ens ensenyava la portada d'aquest quadernet, això és la porta de Brandenburg. La porta de Brandenburg justament és la que separa Berlín est de Berlín oest. Ha sigut malauradament durant 40 anys un símbol de la desunió d'Europa i del trencament d'un país, d'Alemanya, i el dissenyador que ha fet aquesta composició ha construït la porta de Brandenburg amb monedes, com si el capital fos el pilar de Brandenburg, de la porta de Brandenburg i d'Europa. No és així en els seus orígens. Potser és així avui, però no és així en els seus orígens. Però
Continuant amb l'exemple de la moneda. I ara jo trec la meva cartera i així a l'atzar trec 2 bitllets, ja que parlem de diners. I trec un bitllet de 5 euros. I en el bitllet de 5 euros, per si no us hi heu fixat mai, hi ha una porta i hi ha un pont. En el bitllet de 10 euros hi ha una altra porta, en portal, hi ha un altre pont. Si us hi fixeu, en el bitllet de 5 euros l'estil de la porta i del pont és neoclàssic. En el bitllet de 10 euros és romànic. Si agaféssim un bitllet de 20 euros, hi ha també una porta i un pont, però d'estil gòtic. Si agafem un bitllet de 50 euros, d'estil renaixentista. Un bitllet de 100 euros, d'estil barroc. Un bitllet de 200 euros, d'estil modernista. I un bitllet de 500 euros, jo només n'he vist una vegada a la meva vida, o sigui que no n'he vist més, crec que hi ha un pont i una porta d'estil modern. L'estil romànic i l'estil gòtic són 2 estils que no es poden comprendre sense l'Església. L'edat mitjana no es pot comprendre sense la influència de l'Església. I això ens recorda, des d'un punt de vista pràctic, pragmàtic, prosaic, si voleu materialista, almenys Europa reconeix la influència d'aquesta cultura que l'ha moldejada durant 21 segles. El romànic és un estil purament i profundament cristià. El gòtic hi ha gòtic civil, però romànic no hi ha romànic civil, o ben poc. Per tant, l'Església està en el fonament d'Europa, no només de la Unió Europea, sinó d'Europa. I al llarg de l'edat mitjana hi ha hagut molts eclesiàstics, hi ha hagut molts sants, alguns dels quals l'Església ens els proposa com patrons d'Europa, que ens donen exemple amb les seves actituds del que hauria de ser, fins i tot avui. Un d'ells, Benet de Núrcia, Sant Benet, allà al segle VI, cap a l'any 500, fundador del monacat. I per què l'Església el proposa com a patró d'Europa? Doncs molt senzill, perquè els monestirs estan en l'origen de moltes ciutats, en l'origen de la difusió de la cultura, en l'origen de la transmissió no només de la fe, sinó de les llengües, de la història, de l'art. Tot això forma un continent. Però també estan Cirili i Metodi. Cirili i Metodi representen l'altre pulmó de l'Església, l'Església d'Orient, els ortodoxes. I també és curiós, gratant, què hi ha darrere de Cirili i Metodi. Cirili i Metodi eren funcionaris. Després Metodi va ser bisbe, però primer de tot va ser funcionari. Políglotes, a més, diplomàtics. Enviats en missió, no només missió apostòlica, sinó també missió política, per reconciliar pobles a l'Orient d'Europa. Una altra patrona d'Europa, Catalina de Siena. Cirili i Metodi i Benet de Núrcia venien de famílies benestants. Catalina de Siena ve d'una família més aviat humil. Curiosament, una altra diplomàtica. Consellera del papa, forjadora de reconciliació, viatgera per Europa, en una època de grans crisis, cisma d'Avinyó. Per tant, veieu quins perfils hi ha en els forjadors d'Europa. Una altra patrona, copatrona d'Europa que ens proposa l'Església, Brígida de Suècia. Doncs Brígida de Suècia, emparentada amb la família reial del país escandinau, un altre cop gran viatgera, estem parlant de dones del segle XIV. Catalina de Siena i Brígida de Suècia, dones del segle XIV. Curiosament, aquestes dues, sobretot Brígida de Suècia, acceptada pels luterans, acceptada pels anglicans, santa catòlica. Per tant, un altre cop, el tema de la conciliació. Igual que Cirili i Metodi, sants reconeguts per l'Església ortodoxa, però també reconeguts per l'Església catòlica. I finalment, l'última copatrona d'Europa, Edith Stein.
un testimoni interessantíssim amb el grup de professionals de Cristianisme i Justícia, la vàrem treballar una vegada, un testimoni interessantíssim perquè és el diàleg amb l'agnosticisme, una santa del segle XX, el diàleg amb les altres religions, el diàleg amb la modernitat. Una dona, la primera professora, dona, de la Universitat de Göttingen, a Alemanya, aleshores, i que s'enfrenta al poder establert tant intel·lectualment com vitalment, i que pagarà amb la seva vida per no haver fet res després a Auschwitz. Per tant, aquests són els patrons a Europa que ens proposa l'Església. I hem fet un repàs una mica ràpid, no? del que ha sigut la història de tants de segles. Però permeteu-me que us digui 2 o 3 coses més sobre aquest context històric. Esclar, l'Església ha tingut en l'origen d'aquest continent un paper molt important. Alguns historiadors diuen que el concepte mateix d'Europa neix amb les creuades, que dèiem abans, no? L'espasa abraça la creu i la creu abraça l'espasa. No? Neix amb les creuades davant el perill exterior, que intenta envair el continent, i davant aquest perill m'agradaria subratllar una doble actitud, com a contrast. I l'actitud del monjo que agafa l'espasa i que va matar moros. I en aquest mateix context i en aquesta mateixa època, l'actitud d'un altre home d'aquesta època, que és Francesc d'Assís, que en lloc d'anar a matar moros, i perdoneu-me l'expressió col·loquial, va a dialogar amb l'islam. Hi ha un episodi extraordinari de la vida de Sant Francesc, que és cap allà a principis del segle XIII, quan ell viatja a Terra Santa, contra tots els elements, tothom li desaconsella de viatjar, per anar a entrevistar-se amb el sultà Al-Khalil al Caire. És a dir, per anar a entrevistar-se amb el cap de l'exèrcit islàmic contra el qual lluiten els exèrcits cristians. Els exèrcits cristians estan comandats per un cardenal. El cardenal que comanda els exèrcits cristians, quan rep a un monjo pobre com és Francesc d'Assís, li desaconsella que vagi a veure el capdill musulmà, i Sant Francesc d'Assís, no gens menys, insisteix i ho aconsegueix, posant la seva vida en perill, òbviament. I s'estableix un diàleg preciosíssim que avui en dia podria ser considerat com a precedent del diàleg interreligiós. Amb la mentalitat de l'època, Sant Francesc volia convertir el sultà, no ho aconsegueix, òbviament, però el sultà no només perdona la vida d'aquell enviat cristià que venia en so de pau en el seu campament, sinó que diuen les cròniques que amb el temps aquest sultà es desenvoluparà un cert efecte pel cristianisme i Sant Francesc desenvoluparà un cert efecte per aquest diàleg i per aquesta germanor tan franciscana que ell predicava. Doncs veieu dues actituds de fer església. L'actitud del legat pontifici que ha de destruir els exèrcits musulmans i l'actitud d'un pobre monjo, d'un pobre frare, que vol establir diàleg amb l'enemic que tens al davant del camp de batalla. I el paper de l'Església històricament ha sigut aquest, d'anar influint amarrades amb encerts com a santa, com a pecadora, en aquesta Europa que s'ha anat prefigurant al llarg de 20 segles. Em salto l'edat mitjana, molts de segles, arribo a la il·lustració, al romanticisme, i en el romanticisme tenim exemples, Víctor Hugo, per exemple, de grans pensadors que comencen a apostar per la idea d'una Europa en pau i una Europa unida. S'inspiren, per exemple, en precedents de la il·lustració. Kant, Immanuel Kant, el gran filòsof alemany,
amb la seva aposta per al dret com a font de resolució de conflictes i amb alguns dels seus textos en els que aboga directament per un contracte entre els prínceps europeus, ja posa el ferment del que serà més endavant, amb la teoria de les ciències polítiques i les relacions internacionals, l'enfoc idealista o el paradigma idealista de la resolució de conflictes a nivell mundial. Hi ha diversos paradigmes. Hi ha el paradigma realista, que correspondria més al principi de la raó d'estat, de la projecció de poder internacional, i el paradigma idealista, que respon més al dret com a mecanisme de resolució de conflictes, i és en el qual es basarà 200 anys més tard la Unió Europea. I ara ja estem a les portes del segle XX. I en el segle XX tenim la Gran Guerra, o Primera Guerra Mundial, de la que enguany se celebra el centenari del seu inici. La Primera Guerra Mundial, no entrarem aquí a les causes que la varen provocar, però sí val a dir que va tenir un eix sobre el qual va gravitar, i aquest eix va ser França i Alemanya. L'enfrontament entre França i Alemanya i la divisòria entre aquestes dues grans nacions europees. La Primera Guerra Mundial va començar a la tardor de l'any 1914 i els diaris francesos deien, comentant l'enviament de tropes cap al front, deien: no us preocupeu, per Nadal ja es tornaran a casa. Agost, setembre, octubre de 1914 deien: per Nadal ja tornaran a casa. Varen tornar al cap de 4 anys, la guerra va durar 4 anys, i va ser el conflicte més mortífer, més sagnant i més brutal de la història de la humanitat. 14 milions de morts, gairebé res. I sembla que l'home no aprengui de la història, perquè era una rèplica corregida i augmentada pel seu efecte macabre del que havien sigut al segle XIX les guerres franco-prusianes, que també era la gran baralla entre França i Alemanya pel control d'Alsàcia, Lorena, la zona del Ruhr, etc. És a dir, amb 50 anys de diferència, la humanitat, i en aquest cas Europa, no havia après. Havíem tornat un altre cop a la guerra. I, com sempre, la il·lusió de per Nadal a casa. Res, serà un conflicte que durarà 4 dies. 14 milions de morts. És clar, després d'aquests 14 milions de morts es firma l'armistici i el món i Europa tampoc n'aprèn, perquè en lloc de construir les condicions de la pau, els vencedors imposen unes sancions a Alemanya increïbles, inhumanes, indignes, que creen el caldo de cultiu ideal, no ho justifico en absolut, però creen el caldo de cultiu ideal perquè 20 anys més tard arribi al poder Adolf Hitler. I en aquest caldo de cultiu ideal, com sempre, mai més tornarem a la guerra, construirem la pau, declaracions grandiloqüents, es crea la Societat de Nacions. La Societat de Nacions és el precursor de les Nacions Unides. Als anys 20, després de la Primera Guerra Mundial, el conflicte més mortífer de tota la història, els països del món diuen hem de fer alguna cosa perquè això no torni a repetir-se. I creen un organisme que va ser paper mullat, que va ser la Societat de Nacions. Encara avui, si aneu a Ginebra, la seu europea de les Nacions Unides està a l'antic Palau de les Nacions, que era la seu de la Societat de Nacions, per cert, pintada per el pintor Sert, el mateix que va fer les pintures de la catedral de Vic. Doncs aquesta Societat de Nacions no va funcionar, no va servir per evitar una nova guerra, però va servir a algunes de les persones que hi varen participar, com després ho veurem, entre elles Jean Monnet, per aprendre dels errors.
Entre altres coses no va funcionar perquè els Estats Units, la principal potència de l'època, doncs, no s'hi va voler ficar. És a dir, feu la pau, però jo no m'hi fico, jo em rento les mans. És una actitud interessant, però molt perillosa. Una de les causes que va provocar la Primera Guerra Mundial, una de les causes profundes, no dels factors desencadenants, és un aforisme clàssic, en llatí, que diu si vis pacem para bellum, si vols la pau prepara la guerra. Bé, si vols la pau prepara la guerra i tindràs la guerra. És el que va passar la cursa armamentística de la Primera Guerra Mundial. Veieu en la foto, a la mà dreta, a la meva dreta, a la vostra esquerra, doncs els desastres de les trinxeres. I la foto en color de l'esquerra, un dels molts cementiris que hi ha al nord de França. Però la Segona Guerra Mundial va ser encara pitjor. Si la Primera Guerra Mundial parlàvem de 14 milions de morts, a la Segona Guerra Mundial hem de parlar de 60 milions de morts. Una brutalitat. Si 60 milions de morts avui en dia és un número esfereïdor, esgarrifant, fa 60 anys, fa 70 anys, imagineu-vos en un món que era encara més petit, amb menys població. Ho passem així molt ràpidament. Però 60 milions de morts, a més dels morts, vol dir moltíssimes persones ferides, vol dir famílies destrossades, vol dir països amb runes, vol dir economies completament anorreades, vol dir molt de dolor emotiu, no només pel trencament familiar, per les ferides, vol dir ferides emotives brutals. Brutals. Es pot perdonar després d'això? Una pregunta que ens podria fer com a cristians. I si es pot perdonar, a nivell polític, a nivell institucional, què vol dir això? En què es tradueix? En què es concreta? Jo puc perdonar a una persona, però es poden perdonar els països? Doncs en aquest context de desastre total és en el context on neix la Unió Europea. La Unió Europea no neix per això, per aquestes columnes de monedes. La finalitat principal de la Unió Europea és preservar la pau a Europa. Aquesta és la finalitat política, aquesta és la finalitat que està en el document fundacional que després veurem, i aquesta és la finalitat que encara avui rau en l'ethos de la Unió Europea. Preservar i mantenir la pau en el continent. El quid de la qüestió és com. La gràcia és com. I els pares fundadors de la Unió Europea varen imaginar, i varen imaginar amb molt d'encert, al començament, que aquest com fos per la via de la cooperació, primer econòmica i després política. Primer econòmica i després política perquè era molt més fàcil posar d'acord a les diferents parts que s'havien enfrontat a les dues guerres mundials sobre un objectiu econòmic que sobre un objectiu polític, però amb la finalitat d'arribar a terme a una unió política entre les diferents potències europees, començant per lo senzill i acabant per lo més complicat. I ara és una mica on m'agradaria entrar. M'agradaria entrar en aquest camí cap a la Unió, en aquesta aventura apassionant de creació d'una empresa al principi entre 6 països, avui en dia entre 28 països, que és la Unió Europea, i esbrinar no ja els sants que us he esmentat abans, que varen ajudar a construir les arrels cristianes d'Europa, sinó els fundadors d'aquesta Unió Europea que tenien molt de cristians i que compartien uns valors molt i molt profuns. Abans d'entrar en alguna d'aquestes biografies, abans d'entrar en algun d'aquests exemples, què és una mica el que m'agradaria arribar amb aquesta xerrada amb tots vosaltres aquest matí? M'agradaria esbrinar
què hi ha en les actituds, què hi ha en el currículum, què hi ha en els valors d'unes persones que varen tenir la seva activitat principal ara fa 50, 60 i 70 anys i que varen construir un projecte que jo crec que té molt d'arrels evangèliques i com aquestes actituds, aquests valors, aquesta manera de fer, de ser i d'estar es podria transposar avui en dia per donar nou alè, nova embranzida a la Unió Europea. Potser no podem replicar les condicions de context, però sí podem replicar les actituds. I formant actituds implica un camí lent, però constant, i sí que ens dona unes pautes per les quals anar. Ja dic, abans d'entrar en aquests personatges, algunes prèvies. Penseu que l'any 1950, és a dir, 5 anys després de la Segona Guerra Mundial, ja havia acabat, Europa estava en pau, països com el Regne Unit, França, Alemanya, s'hi passava gana, hi havia pobresa, hi havia immigrants descol·locats. És a dir, no només l'Espanya de la postguerra, que potser alguns de vosaltres teniu més presents, a l'Europa que ens ha semblat rica de la postguerra mundial, s'hi passava gana. Eren països destrossats. És a dir, la situació no era gens fàcil. Ara ens idealitzem una miqueta, però la situació no era gens fàcil. No era gens fàcil des del punt de vista polític. No era gens fàcil perquè eren governs molt inestables. Els governs a França duraven pocs mesos. Queien al cap de pocs mesos. La situació no només d'atur exorbitant, sinó de països destrossats. No hi havia indústria. S'havia de fer la indústria. Ja dic, es passava gana. Hi havia cartilles de racionament. Es feia cues per comprar el pa. Això a l'Alemanya de la postguerra, a la França de la postguerra. No només a l'Espanya de la postguerra. Però esclar, això a vegades ho oblidem. Sempre ens han pintat que Alemanya, França, el Benelux són països rics. Sí, però en els anys 50 les estaven passant molt magres. Econòmicament i políticament. Doncs aquest és el context on es forja la Unió Europea. No era un context de flors i violes, al contrari. Ara ens queixem de la crisi perquè és la nostra, és la que ens ha tocat viure i és una crisi gravíssima. I la critiquem molt en el quadernet i incidim molt. Però és que fa 70 anys Europa estava en crisi i molt més profunda. I en tots els àmbits. I en aquesta crisi comencen a sorgir algunes iniciatives. Per exemple, l'any 1949 es funda, es crea el Consell d'Europa. El Consell d'Europa és diferent de la Unió Europea. M'estalvio una mica entrar en detalls més tècnics. Però el Consell d'Europa ha sigut el gran advocat, el gran paladí de la defensa dels drets humans i de la democràcia al continent. Va sorgir com a conseqüència que hi havia un moviment europeu fort. És una pena que avui no tinguem a Josep Verde Aldea, perquè ell ens en podria donar testimoni més directe, però sorgeix d'una sèrie de persones que tenien aquesta inquietud de construir una Europa més demòcrata, més pacífica, basada sobre els drets humans, i varen construir el Consell d'Europa. En aquest context de Guerra Freda també, abans us he dit el tema de Berlín, de Berlín dividit, d'Alemanya dividida. Una de les mesures de pressió a final dels anys 40 de la Unió Soviètica va ser justament aïllar Berlín. Berlín va quedar envoltat per la tenalla soviètica i va tenir un bloqueig i es va muntar tot un pont aeri per subministrar a Berlín de vitualles, d'aliments, perquè si no quedava aïllat. Això en plena Guerra Freda, suposadament en temps de pau. Vull dir que hi havia moltes dificultats. I en aquestes dificultats, doncs ja dic, sorgeix el Consell d'Europa. El Consell d'Europa, curiosament, i ara us explico una petita anècdota, aquest organisme naixent, que no té res a veure amb la Unió Europea en quant al modus operandi, llança un concurs per crear un emblema. Si som un organisme nou, doncs hem
hem de crear un emblema. I aquest emblema es presenten centenars de propostes i guanya la proposta de l'actual bandera europea. No? I l'artista que va dissenyar la bandera europea era un senyor que vivia a Estrasburg, que es deia Heitz. I un dia li varen preguntar a aquest senyor amb què s'ha inspirat vostè? És una anècdota, però ja reflecteix alguna cosa del que hi ha al darrere. En què s'ha inspirat vostè per crear una bandera de fons blau amb 12 estels amb cercle daurats? I ell va dir, l'autor del disseny d'un concurs entre centenars de persones que s'hi van presentar, i ell va dir que es va inspirar amb la corona de Maria, la Immaculada Concepció, les 12 estrelles, els 12 estels. Curiós. El principal emblema europeu neix d'un símbol religiós. No és un símbol religiós, però neix d'un símbol religiós. Això confessat pel seu autor. Ho deixo anar aquí, és una anècdota. I torno a la categoria, que és el que m'interessa. Acabada la Segona Guerra Mundial, com un cop després de la Primera Guerra Mundial, els països diuen mai més, no volem mai més tornar a aquest enfrontament. I sorgeix la possibilitat de crear quelcom sobre la base de compartir la producció del carbó i de l'acer. El carbó i l'acer havien sigut les bases de la indústria armamentística, de la carrera militarista que havia donat lloc a la Primera Guerra Mundial, que va donar lloc a la Segona Guerra Mundial, i França va proposar a Alemanya, doncs, si això ha servit per fer la guerra durant tants anys, a partir d'ara que això ens serveixi per construir els fonaments de la pau. Per tant, la producció del carbó i de l'acer de les dues nacions, a partir d'ara, estarà sotmesa a una autoritat comú independent, de tal manera que tots dos països controlarem això que ha servit per fer la guerra. I això és el naixement de les comunitats europees. Em direu, bueno, això és una cosa tècnica, és una cosa molt fàcil. És una cosa tremendament difícil, perquè implica una cessió de sobirania. Implica renunciar a un poder que tens tu, com a estat, i cedir-lo a una entitat independent i superior. I si als humans ens costa molt cedir sobirania, ens costa molt no només reconèixer què fa bé l'altre, sinó compartir coses essencials amb l'altre, imagineu-vos els països. Imagineu-vos els governs que són maquinàries de poder. Doncs aquesta és la pedra angular sobre la que descansa la Unió Europea, la compartició de sobirania. Per tant, un esforç tremendo de generositat. I qui hi ha darrere d'aquest esforç tremendo de generositat? Hi ha uns quants polítics, que són els que ara us mostraré. Us he posat en primer lloc aquest senyor, Alcide de Gasperi. Alcide de Gasperi va ser primer ministre d'Itàlia, acabada la Segona Guerra Mundial. Però curiosament no va néixer a Itàlia, va néixer a l'imperi austro-hongarès, al Trentino. Després de la Segona Guerra Mundial va ser part d'Itàlia. Per tant, és un senyor que la seva primera feina com a polític va ser diputat al Parlament de Viena, per tant parlava l'alemany. Fixeu-vos que és una persona que va ser perseguida pel feixisme, va ser perseguida per Mussolini, va estar a la presó. Quan acabada la Segona Guerra Mundial el varen fer ministre, va ocupar diverses carteres ministerials, doncs diuen els seus biògrafs que no tenia ni una lira, anava a dir ni un duro, però no tenia ni una lira per comprar-se un traje, va passar penalitats. És una de les persones que va contribuir a que es fundés la CECA, la Comunitat Europea del Carbó i de l'Acer. Aquest altre senyor, Adenauer, veieu que la cara la té dura, de faccions molt dures. Això és perquè de jovenet va tenir un accident de cotxe que el va portar a les portes d'anar-se'n a l'altre món. Aquest senyor, diuen que de jovenet tenia una salut molt delicada. Un home més aviat fràgil, dèbil. Doncs va ser canceller de la República Federal Alemanya amb 73 anys, si no recordo malament, i va ser, durant molts anys, el primer ministre d'Alemanya, per dir-ho en termes col·loquials, i va ser el pare del miracle alemany, és a dir, va ser el que va construir una Alemanya
destrossada, derruïda per la guerra en la potència econòmica que és avui. Fervent catòlic, dit sigui de pas, perseguit per la Gestapo, arraconat per Hitler. Tota mena de privacions. Evidentment, feia nos al règim nazi i se'l va intentar treure de sobre com va poder. Aquest senyor es deia Spack. Aquest senyor va néixer en un poble de la frontera lingüística de Bèlgica entre la zona francòfona i la zona neerlandòfona, líder socialdemòcrata. Aquest, així anecdòticament, doncs, també perseguit pels nazis, va tenir tota una odissea fugint de la Bèlgica ocupada per les tropes nazis a través de França i Espanya. Si aneu aquí al costat a l'Hotel Majestic, veureu en l'Hotel Majestic a fora hi ha una placa que recorda el pas d'aquest senyor per l'Hotel Majestic fugint de la policia franquista aleshores i que el tenia en protecció o amb detenció vigilada en un hotel de luxe, però el tenia detingut en allà perquè, esclar, venia dels territoris nazis i era una mica una qüestió difícil, diplomàticament difícil de resoldre. Doncs ell es va escapar de la Bèlgica ocupada a través de França, Espanya, Portugal per tornar un altre cop amb els aliats. Això és anecdòtic, però el que m'interessa subratllar és que va ser un dels grans pares també de la Unió Europea. Després hi tornaré. Aquest potser és un dels artífecs més importants, Jean Monnet. Jean Monnet va ser el redactor de la Declaració Schuman, que després veurem, i és el gran artífex, el gran constructor, el gran arquitecte, el gran pensador que hi ha al darrere de l'Europa d'avui. No va ser polític, diversos partits polítics li anaven al darrere, ell no va voler tenir carnet de cap, i en canvi no tenia carrera universitària, era un autodidacta, una persona que als 16 anys ja estava treballant a l'empresa familiar, petit empresari, i que als 18 anys ja se'n anava a Corremont, tot sol. Curiosament, aquest senyor tenia les portes obertes de totes les cancelleries arreu del món. Aquest senyor parlava amb el president dels Estats Units, amb tots els líders europeus, amb els líders xinesos, com una persona que no va tenir mai cap càrrec polític, que no tenia carnet de cap partit polític, que no tenia ni tan sols estudis universitaris, era rebut a totes les cancelleries del món. Avui l'estudiem com a pare fundador de la Unió Europea, però el seu rol va ser capital, per exemple, per la reconstrucció de la França actual, o per exemple perquè els aliats guanyessin la Segona Guerra Mundial, o perquè fins i tot els aliats guanyessin la Primera Guerra Mundial. Si teniu ocasió, us aconsello també, la seva biografia és molt llarga i a més és molt densa, però si podeu llegir 4 pàgines sobre Jean Monnet val molt la pena. Gratant l'altre dia una mica sobre la seva biografia, vaig veure que la seva germana, Marie-Louise Monnet, va ser la primera dona auditora en el Concili Vaticà II. Per tant, ja us dic de quin tipus de família venia. I una vegada li varen preguntar a la seva germana, vostè ja ho sabem que és catòlica i que és cristiana, però i el seu germà, el senyor Jean Monnet? I ella va respondre, cadascú fa apostolat a la seva manera. Ell unint pobles. Ell deia, no construïm organitzacions, unim persones. Doncs un testimoni extraordinari. Robert Schuman. El senyor Schuman és una encarnació de l'europeu. Nascut a Luxemburg, format a França, format a Alemanya, primer ministre de França, va patir a la seva pròpia carn la persecució, la clandestinitat, va aprendre idiomes ocultat en monestirs de la Trapa fugint de la Gestapo,
no va voler participar en el govern de Vichy, i va ser ell el responsable polític de que avui tinguem Unió Europea. La seva biografia és potser més senzilla, més fàcil de llegir que la de Jean Monnet, també us l'aconsello. És molt interessant veure l'habilitat, veure la profunditat amb la que ell va posar en marxa tot això. Penseu que qualsevol projecte ambiciós està ple d'adversaris, està ple d'enemics. I si no ets hàbil, doncs el papa francès parlava fa poc de la santa astúcia. Doncs tots aquests la tenien. A més de santa astúcia, una gran profunditat. Aquest senyor no és conegut per la seva vida pastoral, tots són laics, però expliquen una anècdota d'ell que és interessant, i és que quan va morir l'any 63, la televisió francesa va anar al poble on va morir i va començar a entrevistar gent que el coneixia, i va entrevistar uns nens que vivien al costat de casa seva. I el periodista els hi va preguntar a aquests nens: bueno, sabeu que s'ha mort el senyor Schuman? I diu, sí, ja sabem. I què en sabeu d'ell? I un dels nens respon: aquell senyor que estava sempre resant. Curiós, un senyor ja gran, retirat, aquell senyor que estava sempre resant. Ell va passar a la història no perquè resés molt, va passar a la història pel que va fer. Però darrere hi havia una profunditat. Fixeu-vos, la declaració Schuman són 2 folis, aquesta us la podeu descarregar a internet, aconsello molt la seva lectura, perquè en 2 folis teniu resumit el per què i el com d'això tan complicat que és la Unió Europea. I penseu que els últims països que han accedit a la Unió Europea, l'últim és Croàcia, que va entrar ara fa molt poquet, va tenir que aplicar, estudiar, debatre i posar en marxa una legislació que més o menys ocupa uns 80.000 folis. El mateix que va haver de fer Romania en el seu moment, l'any 2004, Bulgària, etc. És molt dens, és molt difícil. Esclar, com ho podem sintetitzar-ho tot això? Doncs amb aquests 2 folis i mig, amb l'etos. I jo d'aquests 2 folis i mig us n'he extret 3 paràgrafs. El primer paràgraf, que comença així, la pau mundial no es pot salvaguardar sense esforços creadors a la mesura dels perills que l'amenacen. Pau. Objectiu d'Europa. Esforços creadors. Creativitat. Per construir la pau necessites creativitat. La pau no et vindrà sola. Segon paràgraf. Fixeu-vos que és interessant. Europa no es farà de cop. Això està pronunciat l'any 50. Ni en una construcció de conjunt. Es farà per realitzacions concretes que creïn abans una solidaritat de fet. Això de no es farà de cop ni en una construcció de conjunt és la gran tentació de l'home. Ho vull tot i vull ja. I com que es vol que vull, doncs ho justifico. Compte. Europa no es farà de cop. Perquè justament tots els totalitarismes volen el contrari, ho volen tot i ho volen ja. No, si ho faig per una causa bona, sí, per una causa bona, però no es pot tenir tot i ja. Per tant, hi ha en l'origen de la Unió Europea una llavor de gradualisme, d'anar a poc a poc. Abans en Llorenç parlava de com els crancs, és veritat. Això ho diu molta gent. Europa dona 2 passos endavant i 3 enrere, o 3 endavant i 2 enrere. Però en som conscients, i els fundadors n'eren molt conscients. I fixeu-vos en el tercer paràgraf, fusió d'interessos per l'establiment d'una comunitat que al principi ha de ser econòmica, per tant l'economia és un mitjà, no és una finalitat. No canviem els termes, és un mitjà, no és una finalitat, que ens ha d'ajudar a la finalitat d'una unió cada vegada més estreta. Doncs bé, ja veieu, això és la Unió Europea, en poques paraules.
Us he volgut posar també aquest paràgraf de l'any 53, pronunciat per Robert Schuman, perquè veieu lo profètic que va ser. A l'any 53, ell ja deia que havíem de construir Europa no només de les democràcies occidentals, sinó també la dels països orientals quan s'alliberessin del jou que els oprimia i quan estiguessin en condicions d'adherir-s'hi. Els primers països orientals es van adherir a la Unió Europea 50 anys més tard. Imagineu-vos lo profètic que va ser. I la porta de Brandenburg, aquesta, que representava la divisió de les dues Europes, i que aquí la foto està presa en el 20è aniversari de la caiguda del mur de Berlín, però m'interessa sobretot la foto de l'esquerra, aquesta en blanc i negre. No sé si ho veieu, però al mig la senyora Merkel, a la seva dreta Mikhail Gorbachev i a la seva esquerra Lech Walesa. Es podria repetir avui, aquesta foto és de l'any 2009, per tant de fa 5 anys. Es podria repetir aquesta foto avui, amb tot el que està passant a Rússia? Costaria. Però tenim 2 cristians, probablement 3, Mikhail Gorbachev, no ho sabem, li donem el benefici del dubte, però en qualsevol cas la senyora Merkel, filla d'un pastor luterà, i el senyor Lech Walesa, sindicalista catòlic, polonès. Aquesta és l'Europa dels fundadors. Després critiquem a la senyora Merkel per altres coses, però en qualsevol cas m'agradaria subratllar també la seva ascendència. L'Europa d'avui, i fent un salt en el temps, de 40 anys, ja no estem parlant dels anys 50, dels primers pares fundadors, Jacques Delors, per tant, un home que encara és viu, com veieu us he posat la data de naixement però no la de mort perquè encara no és mort i li desitgem moltíssima vida encara. Jacques Delors, quan jo estava a la Comissió Europea, doncs ell era el president, un president emblemàtic, el més emblemàtic de tots els que ha tingut la Unió Europea des dels pares fundadors, un home de profundes conviccions cristianes, un gran economista, i va ser el que va donar l'embranzida més gran en aquesta construcció tan singular, tan peculiar que és Europa, després dels seus iniciadors. Deixeu-me que us digui 2 o 3 coses de Jacques Delors. Jacques Delors, potser per les seves conviccions cristianes, en el seu equip tenia molts cristians. Un d'ells, el seu cap de gabinet, era Pascal Lamy, que després va ser director general de l'Organització Mundial de Comerç. I l'altre dia, parlant amb un jesuïta amic, em diu, conec a una de les persones, un dels jesuïtes amics del Pascal Lamy. Doncs ja veieu de quin entorn es rodejava. Jo recordo de la seva època a la comissió fins i tot alguns documents interns on es plantejava el paper de les esglésies en la construcció d'Europa. És interessant. Recordo també una vegada que un diari nord-americà l'entrevistava. Ell va viure a la mateixa època que Margaret Thatcher i eren adversaris polítics, eren de 2 partits polítics diferents. Margaret Thatcher frenava la construcció europea, Delors va accelerar la construcció europea i aquest diari nord-americà, em sembla que era Los Angeles Times, l'entrevista era molt bona perquè li diu quines diferències i quines similituds hi ha entre vostè i la senyora Thatcher. I ell respon, la senyora Thatcher és anglicana, jo sóc catòlic. I després continua, per tant, creiem en el mateix Déu. Ara bé, tenim opinions polítiques diferents. Clar, que un polític faci una professió de fe així és poc habitual. És poc habitual. Els seus detractors, per exemple, li deien el rei filòsof, perquè era un contemplatiu en l'acció, perquè era un senyor que pensava molt,
però que també actuava. Ha passat a la història pel que va fer, no pel que va pensar. No era un pensador, no era un filòsof, no era un escritor, era un polític, un home d'acció, però una acció fonamentada. Potser el testimoni més interessant li vaig sentir una vegada a Jordi Pujol parlant de Jacques Delors. I Jordi Pujol comentava una conversa que Jacques Delors va tenir amb el seu cap de partit. El cap de partit de Jacques Delors era François Mitterrand, el president de la República Francesa. I Mitterrand li va dir un dia a Delors: vostè, senyor Delors, mai serà president de la República. I l'altre va dir: per què? Diu: perquè vostè és cristià. I per tant se suposa que té escrúpols i que no, segons què, no ho podrà fer. Bueno, doncs aquesta és la realitat. Va estar a punt de presentar-se a les eleccions presidencials franceses, però va renunciar-hi Jacques Delors. Però era molt bo perquè Le Monde el posava, Plantu, que és el dibuixant de Le Monde, el posava a les primeres pàgines, en les seves caricatures, titllant-lo de sa serenitat. Era una persona serena, és una persona serena. Les últimes imatges que em vaig descarregar de YouTube de Jacques Delors, imatges molt tendres, molt maques, de fa pocs anys. Es veia Jacques Delors a Alemanya davant d'un Helmut Kohl amb cadira de rodes. Helmut Kohl era de centre dreta, Delors era de centre esquerra, i en el moment de saludar-lo li feia 2 petons. Això és Europa. Un francès, un alemany de 2 partits polítics diferents que han treballat per construir una Europa cada vegada més unida, doncs que ho mostren amb aquest detall. Doncs, bueno, són petits detalls que ens reflecteixen una mica el tarannà que hi ha d'haver-hi al darrere. I vaig acabant perquè el temps se'ns tira a sobre. En aquestes arrels cristianes d'Europa hi hauria moltes coses. Hi hauria, per exemple, el model socioeconòmic d'Europa és el model de l'economia social de mercat. L'economia social de mercat és un invent poc conegut. Abans d'entrar amb el pare Muñoz comentàvem que el pensament social de l'Església també és molt poc conegut, i fins i tot entre els propis cristians. Doncs l'economia social de mercat es basa en el pensament social de l'Església. I és una construcció que garanteix la llibertat, però al mateix temps la dignitat de la persona i de la societat, i que es va forjar amb el treball de molts pensadors i alemanys, tant catòlics com evangèlics, tant catòlics com protestants, dels anys 50. Hi havia diversos jesuïtes al darrere. Això la Unió Europea ho recull en el Tractat de Maastricht, ho recull després posteriorment en el Tractat de Lisboa, que és l'actual tractat en vigor. Ara bé, moltes vegades ens n'oblidem. És a dir, una cosa és el que diu el tractat i l'altra és com s'aplica el tractat. Uns minutets per acabar. Reptes de futur. Bé, jo crec que Europa va ser el bressol d'aquests 3 principis de la Revolució Francesa: la llibertat, la igualtat i la fraternitat. I Europa, a nivell mundial, si fem una mica de perspectiva, ha avançat moltíssim, com ningú més, o com gairebé ningú més, en termes de llibertat i d'igualtat. Tenim molt més per avançar, moltíssim més per avançar, però em comparo amb altres àrees del món, deixant una mica Amèrica del Nord, Austràlia i Nova Zelanda. Gairebé ningú més ha avançat tant en llibertat i en igualtat. Però la gran assignatura pendent és la fraternitat. No hi ha fraternitat, no ens fem la guerra, afortunadament, en aquests moments, però no hi ha fraternitat. I aquest és un dels àmbits i els grans reptes de futur que té Europa, fomentar la fraternitat. El papa Francesc parla sovint de fraternitat. Exemples de l'Europa contemporània que ens puguin esperonar, que ens puguin servir d'estímul de fraternitat. Hi ha un premi civil, que és el Premi Carlemany, que premia grans constructors del projecte europeu. I entre els premiats hi ha molts polítics, tots els que he dit han sigut premiats des dels anys 50 amb el guardó Carlemany,
Però n'hi ha d'altres, per exemple, Joan Pau II va tenir el guardó Carlemany, però també Andrea Riccardi, un altre gran laic compromès en el treball de la reconciliació, o per exemple Roger Chutz, prior de Thésée. Ells també han tingut aquest guardó del Premi Carlemany, que ja dic, no premia la fraternitat, però tenen tots, o gairebé tots, aquest comú denominador, polítics de dretes, d'esquerres, de centre i no polítics, que han rebut aquest premi que justament vol esperonar la construcció europea. Per tant, primer repte, la fraternitat. Segon repte, Europa necessita una ànima. Amb en Lluís Sols insistim en aquest quadern. Europa necessita uns símbols, Europa necessita un relat. Europa no pot ser un conjunt de normes, 80.000 folis. Perquè Europa sigui creïble, necessitem, i això els claretians en sabeu molt, necessitem difondre aquest esperit, comunicar aquest esperit. I per això necessitem la complicitat. I necessitem la complicitat de la societat civil, de les persones, no només dels polítics. Europa va néixer a redós d'uns polítics amb unes fortes conviccions, d'uns grans treballadors, d'unes persones que havien patit amb carn pròpia moltes penalitats. Tots aquests polítics que us he assenyalat han tingut unes vides molt dures, molt dures. Han sigut persones extraordinàriament preparades, però a base de molts sacrificis i molts esforços. Abans de començar també comentàvem que la paraula sacrifici sembla proscrita del llenguatge polític actual. Doncs bé, Europa s'ha construït així, però Europa necessita desenvolupar un affectio societatis, necessita desenvolupar un esperit amatent i al mateix temps amical. El president Delors deia que ningú es pot enamorar d'un tractat. I tenia raó. I tenia raó. I curiosament, a la Constitució per Europa, que finalment no es va aprovar, una de les coses que varen caure varen ser tots els elements simbòlics. La bandera, l'himne, etc., que existeixen, òbviament, però que no tenen el reconeixement jurídic que el tractat constitucional els hi volia donar. Per què? Perquè, esclar, si tu dones lloc a aquests afectes, a aquesta amistat, a aquesta imatge més propera i més amical, d'alguna manera estàs fent ombra als poders fàctics que encara colonitzen el paisatge europeu. Un altre repte. Europa no és el malic del món. Una gran tentació seria que ens consideréssim eurocentristes. Europa no ha sigut el centre del món durant molts anys, precisament la paraula mediterrani ve d'aquí, la part mitjana de la Terra, però Europa ja no és el malic del món. És curiós perquè normalment se'ns diu heu de pensar globalment i actuar localment. Fantàstic. Fer això és comprendre què vol dir ser europeu. Pensar globalment i actuar localment. Però fem justament la inversa. Actuem o pensem localment i volem actuar globalment. Què vull dir? Que posem per davant els interessos particulars o els interessos de la meva tribu, del meu país, de la meva corporació, del meu partit, per davant dels interessos generals. Clar, i així això no funciona. Penseu que els problemes actuals, superada una vegada més la guerra, podria tornar, tant de bo no, però podria tornar, però superada la guerra, els problemes actuals no tenen fronteres, la contaminació no coneix fronteres. Les crisis financeres no coneixen fronteres. El terrorisme internacional no coneix fronteres. La immigració no coneix fronteres. Esclar, i les solucions han de ser o continentals o potser globals. I acabo i deixo una mica de temps al diàleg i a l'intercanvi, recordant també una altra frase del president Delors. Ell deia que Europa és una utopia, en el sentit de somni mobilitzador. Ens calen somnis mobilitzadors, però Europa no és una quimera. Una quimera vol dir quelcom irrealitzable. Jo crec que això ens hauria d'engrescar a continuar treballant per aquesta causa, com deien al començament
Màxim Muñoz i Llorenç Puig, que ha de ser esperançadora, perquè si no és esperançadora doncs no val la pena, i si no val la pena doncs més val que la deixem. Ha de ser esperançadora perquè la necessitem. I aquí m'aturo jo i us agraeixo moltíssim en aquest matí de dissabte, que sempre és difícil, d'haver participat en aquest simposi. Moltes gràcies.